Val, bueno, pues el meu nom, jo soc Mariam Tórtola, soc professora titular en la Facultat de Física i en el Departament de Física Teòrica i així a l'Institut de Física Corpuscular. La meva línia d'investigació és la física de neutrins. Jo estudio, és física de partícules, en concret física de neutrins. Els neutrins són unes partícules elementals, de les que coneixem encara molt poques coses i per tant tenim un marge ampli per a estudiar les seues propietats, i el que fem nosaltres jo les estudie del punt de vista teòric, fenomenològic, que vol dir que jo estudie els diferents models de física de partícules i analitze quines són les senyals que podríem esperar d'aquests models en els experiments. Per tant, estudiem quines senyals produirien els models en els experiments i, en funció de la sensibilitat que tenen els experiments, establim si seria possible que es detectaren aquestes senyals de models teòrics, el que anomenem nova física. Per tant, seria un poc el meu camp. Dins de les nostres línies d'investigació, una de les més importants que tenim aquí en el grup és l'anàlisi de les dades experimentals d'oscil·lacions de neutrins, i es tracta d'analitzar, fer una simulació per analitzar les dades experimentals d'experiments d'oscil·lació de neutrins, tant de neutrins solars, atmosfèrics, de reactor i d'accelerador. La nostra recerca és molt reconeguda internacionalment, hi ha només 3 grups a tot el món que treballen en aquesta línia i, clar, en aquest sentit, pràcticament cada any hem d'estar actualitzant la nostra anàlisi amb les dades experimentals que es van publicant. El meu espai de treball és bàsicament el meu despatx i jo treballo amb el meu ordinador, paper i llapis i amb moltes videoconferències. Avui en dia treballem amb grups internacionals, tenim col·laboradors en molts llocs, en Mèxic, en Itàlia, en Dinamarca, i estem pràcticament tots els dies fent videoconferències. Participe en el grup especialitzat de dones en física de la Reial Societat Espanyola de Física i també en AMIT, l'Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues, i allí fem una tasca que intentem també estudiar quins són els orígens de la baixa participació de les dones en aquestes àrees. També fem diagnòstic de quina és la situació, proposem diferents projectes per a un poc reivindicar el paper de les dones en la ciència, com per exemple augmentar el paper de les dones com a expertes en mitjans de comunicació. En AMIT tenim una base de dades de dones investigadores i tecnòlogues, per tant, quan un periodista necessita parlar d'un cert tema, no pot dir que no hi ha dones, perquè tenim aquesta base de dades on pot consultar. Aleshores sí que fem una sèrie de tasques que pensem que és important per visibilitzar també el paper de les dones en la ciència.